Els nens i nines de tercer de primària de l'escola Aina Moll de Palma han estat els jutges de la nova eina digital del Consell de Mallorca i la Fundació Mallorca Literària. És l'Illa dels Tresors, un joc educatiu per descobrir Mallorca com l'han viscut escriptors i artistes de tots els temps. Les llegendes i rondalles mallorquines deixaran de ser un misteri per a moltes famílies. Avui, els nens de l'escola Aina Moll han tingut un primer contacte amb el món de les fantasies gràcies al projecte Walking on Words. Els infants han rebut la visita d'una contacontes, que els ha explicat algunes llegendes del territori, i a través dels jocs de taula n'han pogut conèixer els protagonistes. Jo vull veure totes les històries, però no m'ho ha donat temps. Perquè així ens hi podrem contar en els nostres fills i així no s'acabaran mai. Ara, els nens i les seves famílies podran continuar aprenent sobre el patrimoni mallorquí amb l'aplicació mòbil L'Illa del Tresor. L'objectiu, garantir la transmissió de l'imaginari popular mallorquí. Per això havíem de trobar aquest camí nou, diguem, aquest camí modern, que és el camí de les noves tecnologies, que és atractiu pels infants i que pot competir, diguem, amb tots aquests altres inputs que els venen de fora. El videojoc educatiu permet a mares, pares i fills localitzar els llocs on passen les contarelles i connecten així literatura i territori. Tot això il·lustrat amb els dibuixos de Max.